Ui, avui. Avui serà molt més tranquil tot plegat, això, perquè ahir, doncs, vàrem fer cua, camí de Pont Major, i vàrem parlar fins i tot amb gent que feia cua, ja sabeu, perquè a través de Ràdio 5 s'expliquen molt les obres que estan fent allà al carrer de Pont Major, al final del carrer del Pont Major, del barri del Pont Major, doncs està ocasionant greus problemes a l'entrada a la ciutat per la banda aquella. Avui no som a Girona, avui hem sortit del casc, hem sortit del terme municipal i som a una població veïna a la que hem vingut sovint. Avui us parlem des de Salt i, compte, us parlem des del Salt de tota la vida, us estem parlant des dels carrers del casc antic, el tradicional. I hem vingut avui a visitar a una persona que ens pot parlar molt de Salt, que ens podria recordar coses d'anys enrere, que ens podria explicar històries, perquè en sap molt i perquè, a més, és fill adoptiu d'aquesta població. Avui hem vingut a parlar amb un home que fins i tot pot dir que ha fet una escultura que després ha popularitzat Salvador Dalí. Hem vingut a parlar amb el senyor Pau Masó, però sobretot el que ens proposem en el programa d'avui és, tan bon punt puguem saludar-lo amb ell, parlar de la seva professió, parlar de què és ser un flequer avui dia. I amb el seu permís, si ell ens ho permet, que sabeu que sí que ens ho permetrà, entrarem a dins del seu taller, o com se'n deu dir, obrador, taller, fleca, forn, perquè ens expliqui quin és el procés de fabricació del pa. Senyores i senyors, Claudi Bernés, Joan Pallarols i Mateu Ciurana us saluden amb ben cordialment la mòbil. Cada dia, de 6 a 7 de la tarda, la mòbil de Ràdio 5 es posa en forma. Ben cordialment, la mòbil. Una hora de ràdio a l'aire lliure per sentir el pols de la ciutat. Naturalment, si algú vol trucar i fer alguna pregunta o algun comentari amb el senyor Masó, doncs ho podrà fer trucant al 2050 33 o 2050 34, esclar, com ho hem fet altres vegades. El senyor Paul Simon, el senyor Paul Simon és el que ens canta ara aquesta reunió de mare i fill, Mother and
Descobreixi un nou concepte en furgonetes. Pegaso Ecus. Furgonetes còmodes, econòmiques, de gran capacitat, amb motors dièsel de 75 cavalls i turbodièsel de 102 cavalls, caixa de canvis de 5 velocitats i més de 140 versions a escollir. Vegi-les a Autoremolcs Girona, a la carretera nacional 2, Sarrià de Ter. Telèfon 20 55 62 20 64 62. Pegaso Ecus, fetes a mida de les seves necessitats. Ben cordialment, la Mòbil. Ara ja som a l'interior del taller, com en diuen, forn, senyor Masó? El pastador. Bona tarda, N'hi ha que en diu, bona tarda, n'hi ha que en diu un l'obrador, però jo trobo que aquest meu pastador és allà un sapasta, Yeah. El meu pare ja quan jo era petit ja en deia cap al pastador, tot això. Perquè, esclar, el nostre programa no podem triar, ho fem de 6 a 7, perquè aquí els pastissers, els flaquers solen treballar amb hores intempestives moltes vegades, no? Sí, probablement a molts a aquesta hora us trobaríeu que ja han començat, perquè molta gent comença a aquesta hora i acaben de bona matinada. Però aquí ens vam acostumar, jo el pare el vaig veure que ho feia sempre, ja de petit començava de bona matinada i acabem ara no fa pas gaire hem acabat, De manera que... Ja sé que és molt a prop el meu final, sé que m'espera, ja ho sé, però no tinc por, per mi serà una altra frontera, jugant tot ho he perdut, no es pot pas dir que he estat exemple i vist com he volgut, com he fet sempre. L'amor no ha estat res més que uns bons moments que he pogut viure. Cap d'ells no ha fet després que jo deixem de ser ben lliure. Voltant he vist mig món i encara tinc el cor alegre i fa de l'or de món com he fet sempre. Si és que he sofert, si és que he plorat, no ha estat per res ni me n'he donat. Només hi he après a ser feliç. I si avui és un dia gris i a mi no em pot, el faré blau com he fet sempre. Potser també he dubtat quan he buscat nova alegria. Potser la llibertat no l'he trobat allà on volia, però arreu tota la gent busca lluitar, plena de febre, no veig ni somrient com he fet sempre. I tu comprendràs que sigui així, si és que demà...
telèfons 2050-33, 2050-34 i vas, tenim aquestes xerrades que penso que són ben agradables. Vostè em deia que es van acostumar ja, el seu pare es va acostumar a començar ben aviat. El meu pare ja començava cap allà a les 4 o les 5 del matí. Jo recordo que llavors hi havia el sereno, que es cuidava de l'ordre nocturn, no passava mai res. I era l'home que picava. En aquesta mateixa porta que ara veiem, el meu pare, per exemple, si es havia d'aixecar a les 4, o altres vegades, si era vigília a les 3, posava, per exemple, 4 pedres, que volia dir a les 4. I a aquella hora el sereno de baix amb el xunxo aquell que duien, pam, pam, a la porta. I recordo el meu pare sempre feia la mateixa resposta, boi, no sé on t'ho havia pres de dir-ho així, Jo me despertava també i llavors pensava, ostres, que s'està bé aquí al llit. Llavors jo era petit, tenia 6, 7, 8 anys, no? I si era un dia de pluja, que plovia molt sovint a l'hivern, encara t'hi senties més bé allà dintre, I em dolia quan sentia el pare que baixava l'escala, pensava, ostres, pobre, tot sol també, I desitjava ser gran llavors per poder-lo ajudar. I si alguna vegada m'hi oferia, deia, no, un altre dia quan ho hagis de fer, potser no voldràs fer-ho, o no t'agradarà, me deia sempre. Tenim una altra trucada. Hola? Bona tarda. Digui. Jo també volia saludar en Pau, perquè també el conec de tota la vida. Qui és vostè? Encara que ells no se'n deuen recordar de mi. Veiem, digui... Ens portava el pa a casa i teníem una carnisseria i el meu pare tenia xais. És del veïnat. On? Del veïnat. Bueno... Del veïnat, d'una carnisseria. Sí. A Can Gifre? Sí. Sí, home, ja ho crec que la teniu, sí. A la cantonada de la plaça de Sant Pere, que ara en diuen plaça del veïnat. Sí. Així vius en el... Ja em penso que sé qui és. Vius ara en el carrer dels Països Catalans, no? Això mateix. Sí, home, amb un primer pis. Sí, home, que teniu un ramat, el teu marit encara... Oh, i tant, és la Mercè, així. Ara l'he sentit i m'ha fet il·lusió saludar com aquell senyor que també diu que és de Salt. Ah, m'agrada molt, doncs, ostres, me desperta molt de records, perquè fa 11 anys que no puc anar pel món ja. Així és amb el cotxe a repartir. Sí. Doncs mira, gràcies a aquest programa, el podem saludar. Gràcies. I gràcies a vostè, De res. Hem de dir que, a més, ja li farem arribar un casset al senyor Masó. Vostè, de totes maneres, em deia ara que el seu pare li deia que potser no li agradava, però li ha agradat, suposo, fer de Sí, flaquer. m'ha agradat. No, perquè... volia dir que quan a vegades desitges una cosa, quan ho tens, allò no t'agrada pas tant. Vull dir que llavors jo pensava, me sap greu el pare que baixi tot sol. A 11 o 12 anys tampoc hauria fet una gran ajuda, no?, encara anava a l'escola. Però volia dir que hi ha vegades que si una cosa l'has de fer no t'agrada prou llavors de fer-la. Te sap greu haver-la de fer, poso-ho per cas, El meu cas no ha pas sigut aquest, perquè doncs, m'he acostumat ja des de llavors a que quan venia una vigília o inclús anys enrere, que encara que fos una festa solemne com Nadal, poso per cas, Reis, Sant Jaume, havíem de treballar. I ho trobava bastant normal i natural, que diré, com un metge que sap que qualsevol nit, un metge de capçalera, que saps que a la nit el poden cridar i s'ha d'aixecar, i suposo que aquell home no diu res, vesteix i se'n va a casa del que el demana. Clar. Ara som en aquest obrador, en aquest forn, la pastera, m'ha dit? O pastador? El pastador. És dir, lloc allà on se pasta. Sí. Que també n'hi ha que en diuen l'obrador, però jo trobo que pastador queda més bé. Sí, Potser és maco. perquè ho havia sentit el meu pare. I és curiós que com més gran et fas, més els recorden les coses dels pares. Sí, això és possible. Jo li dic una cosa, he entrat aquí i he dit, caram, quina olor més bona, diu, tothom ho diu, però en canvi vostè no la deu sentir, aquesta olor, No la almenys. sento pas. Això m'havia passat quan, per exemple, repartint entrava un botlló que tenien una fusteria, i aquella olor de la fusta m'agradava molt i molt. Jo agafava flocs i me'ls passava per aquí al nas, m'agrada molt. I deia, però què fas si no fan olor? Els fusters no la sentien pas, aquella olor. I nosaltres tampoc sentim aquesta olor del pa. El que sentim, en ple hivern, quan venim de fora per alguna cosa, una escalforeta molt reconfortant. Sí, perquè ara aquí... T'hi sents bé. Sí, Jo quan repartia hi havia dies de pluja molt intensa i tot això, i quedaves moll, malgrat anar ben abrigat, doncs venia, me posava d'esquenes en allà, després de canviar-me, me posava d'esquenes, veu? Sí, ara aquí ja som al forn, que per cert, Déu-n'hi-do, encara crema, Sí, ara encendré el llum i el posarà. Sí. Doncs me posava d'esquenes aquí i anava molt i molt bé. Aquí veig un forn... Amb què va, aquest forn? Aquest forn va amb llenya. Amb llenya, deu ser dels... Aquí tenim la llenya preparada, sí, llenya de pi, que fa molt bona olor. És un forn Sí, que d'aquests... ara la sento, sí. Un forn d'aquests que en diu un fixe, intermitent. És dir, que d'una fornada a l'altra has de tornar a fer foc, Jo em penso que és dels pocs que queden, ja perquè
Gairebé tothom... Ara, en aquests moments, diu 250 graus a dins. Sí, acabem de treure el pa no fa pas molt. Això que hi posa, veig que hi posa una bombeta ara, ha obert No. com una finestreta, una bombeta per il·luminar, no? Això ja va posat així, ja és el llum aquest que hi va posat. I És per veure el que hi ha dintre. I ara... Això és l'interior, Ostres! És bastant gran, Molt maco, És Què, un- Claudi, què et sembla, això? És una petita plaça de toros, això. Sí, és un... A veure, ho explicaré. És un forn rodó, diguem-ne que el terra està, doncs, com... És pedra, això, diguem-ne. No és pas pedra. O no? Quin material és? És toves, que en diuen. Toves, sí, diguem-ne de ceràmica o de terra això mateix, sí. cuita. De terra cuita. Sí, que és una superfície, és com una plaça, i després hi ha una bòveda, és com una bòveda de rajol, realment una cosa molt maca, deu fer... És gran, vull dir, circular deu tenir uns 8... 20 pams fa, 20 de pams. fundari i d'amplada, de manera que deuen ser 4 metres, no? 4 metres, em per semblava que 5 havia... Sí, em pensava que donava la sensació que havia de ser més, però vaja, Déu-n'hi-do. Ja hi cabaríem tots tres, Sí, aquí, però escolta, i aquí escalfar això, Déu-n'hi-do, no? Perquè quan fa que s'ha parat el foc ara? I veig que aquí, Déu-n'hi-do el que creu. Això quan l'hem parat devien ser llavors possiblement les 3 de la tarda o una cosa així. No, si és molt calent, el diumenge no treballem pas nosaltres, acabem el dissabte al vespre i el diumenge fem festa de tota la vida, és dir, des que es va instaurar la festa dominical. Però el diumenge encara, malgrat no haver-hi fet foc, la meva germana hi posa un pollastre a rostir i es cou perfectament. Déu-n'hi-do. Es cou molt rebé, Escolti, Sí. a veure, fer pa bo, té algun secret o No. es tracta de saber triar el material bo i tenir ofici? No. Jo em penso que tot el pa és igual, tot el pa és bo, tot el pa alimenta, és un gran aliment el pa. I em penso que tot és igual. Llevat, farina, sal... Llevat, farina, la sal necessària, llevat prensat, que agilitza doncs, la fermentació, i és un aliment natural aquell, un producte natural, diguéssim, no? I no res més. Llavors el treball, que tu ja jutges quan n'hi ha prou, quan necessita més, depèn de la qualitat de farina. Hi ha farines que són una mica flaques, necessiten més treball, farines que tenen més força, amb menys treball està arreglat allò. Saps què vull dir? És això. I sobretot dedicació, devoció, no mirar el rellotge. Vull dir no mirar el rellotge en el sentit de voler acabar aviat. Perquè hi ha moments, a vegades, que ja he sentit controvèrsia. Jo, per exemple, una fornada la faig en 4 hores o en 5. Sap què vull dir? Un altre, jo molt menys, llavors ja gairebé allò puja d'una manera artificial. Depèn del dia, esclar, i de la farina i tot. Sí. Ràdio 5, bona tarda. Bona tarda, Des d'on truca vostè? de Sarrià. Què li podem oferir? Li podia fer una pregunta a aquest senyor? Sí, l'està escoltant, el senyor Pau Masó. Digui'm. Jo li volia dir, a veure com és que anys enrere que feien pa a pagès, jo he estat filla de pagès, que el pa tan bo era acabat de fer com al cap d'una setmana. I ara, al cap de 2 dies, es pot menjar. A veure què hi posen o què hi fan amb aquest pa. O què no hi fan? O què no hi fan, no sé què, o què no hi fan. No. Parla de gaires anys d'això, quan el feien Sí, aquest pa. almenys de 30 anys i pico. Bueno, doncs, segurament que si ara el fessin amb les mateixes condicions, veurien que al cap d'una setmana és molt diferent del primer dia, del segon i del tercer. I de què és degut, això? De totes formes, home, esclar, es va evaporant l'aigua que hi ha, sap què vull dir? I llavors se va secant. Llavors havia evaporar igual que ara. I si a casa meu pastau, fèiem el pa per la setmana. Bueno, mire, jo no ho sé. Jo sé que a casa meva, per exemple, guardem pa per torrar-lo el diumenge. El diumenge al matí la meva germana s'entreté una estona i el posem a torrar. Bueno, és un pa que cal que l'hagis guardat molt de dies per poder-lo tallar bé. Encara que ara amb aquestes màquines que hi ha a les botigues el talles molt més fàcilment. Jo li asseguro que a vegades al cap de 8 dies, quan el tallem, diem, ostres, mal aguanyat. No mal aguanyat perquè l'hàgim de fer malbé, sinó mal aguanyat perquè és un pa que encara es menja perfectament. Vull dir que es conserva tot encara. No vull dir que no es mengi perfectament, però no és com llavors. No sé què té, però o no la farina hi posen alguna cosa que no és natural, no ho sé, no acabo d'entendre, perquè llavors, clar, anàvem a la farinera i agafàvem el sac de farina i portàvem a casa, i jo per mi que llavors la farina era més natural que no pas ara. No serà que tenim idealitzades les coses i que al cap de 30 anys les coses eren... O sigui, han passat 30 anys i en el nostre record eren ideals, però que potser no eren tan bones com ens semblen? Jo pregunto, Jo crec, Mateu, que no. Que jo, no sé, tinc molt bon record, perquè jo en havia fet molt i guardat una setmana
no sé, aquell pa, i ara en 2 dies ja no es pot menjar el pa. No, què diu ara? No. Mira, jo no sé el seu Ni pa, en senyor. 2, ni en 3, ni en 4. Jo no sé pas el seu pa, senyor, no ho sé, però... El pa es pot menjar. Bueno, Oh, i tant. cuidado, que no és que es pugui menjar. Però vull dir que es queda com una goma, una cosa que No, queda ganyós. ja li asseguro que no, que no hi Bueno, jo queda, el seu no ho sé, senyor. que no hi Jo queda pas com una goma. Potser vostè consumeix un pa, no sé, industrial o... no ho sé, jo el pa que jo consumeixo al cap de 2 dies és com un xiclet. Vaja. O sigui que no ho entenc pas. Jo el Jo- seu pa, jo- senyor, no ho sé, no vull pas dir que el seu pa no sigui molt bo, no vull pas dir això, perquè jo no ho sé. Molt Però bé. el pa que jo consumeixo al cap de 2 dies és bastant dolentet, Res més, moltes gràcies, Gràcies. Bona tarda, Adéu-siau. bona tarda. De res, Adéu-siau. de res. I n'hi ha que el congelen, el pa. Vostè què li sembla? Sí, això, hi ha gent que, per no córrer massa, és curiós, perquè abans venia gent a peu de molt lluny, i en canvi avui que poden venir amb cotxe, doncs, bueno, la vida és molt diferent de totes formes. Doncs en agafen, per exemple, d'aquests xatos de mig quilo, en agafen 7 o 8, i agafen 30 o 40 llonguets, i llavors els posen al congelador, i els hi duren tota la setmana, i diu que el troben bo. És a dir, el posen immediatament allà, i quan el volen menjar treuen exactament només el que volen. El posen damunt de la taula a la temperatura ambient i diu que és estupendo, que és com si sortís del forn, aquell pa. Això ho diu vostè amb una mica de somriure. S'ho creu que és igual de bo o no? No ho ho ha sé provat, pas, no ho he vostè? pas provat mai, jo. No he pas provat mai. No, perquè tampoc en tinc necessitat de poder menjar cada dia. Ja. El que sí puc advertir és que jo m'agrada més del dia abans que no pas del mateix dia el pa. Vostè és panarra, que es diu? És a dir, hi ha, Com? gent que hi ha gent que diu és que ets molt panarra, que li agrada molt el pa. A mi mateix, jo, si començaria a menjar pa i no acabaria. Vostè és dels que li agrada molt xucar pals. No, jo de pa tot sol poso per cas. Jo el que m'agrada, per exemple, és un pa integral, m'agrada sucar-lo a la llet, poso per cas. Després, quan em menjo és quan hi ha alguna cosa que hi ha salsa per sucar-hi, no ho sé, en determinats moments es havia dit que sucar pa a la salsa era de mala educació. Ui, etcètera. escolta, el que és... Però jo el que veig, que agafar una costella amb els dits, no engrapat, però Ja. menjat així, Sí, sí. és estupendo, allò. I tant. Com abans el meló, que te'l passaves per aquí, regalimaves suc per aquí, allò era una meravella de bo. Sí. Doncs de pa, sí, en aquests casos sí que mengen, però fora d'això no pas massa. Ja, ja. Tenim una altra trucada. Escolti, té molt d'èxit vostè, senyor Masó. Què diu ara? Hola. L'èxit el té vostè. Digui. Hola. Digui. Era per parlar amb el senyor Masó. Digui'm. Miri, servidora, truco per felicitar-lo, per fer tants anys pa. I suposo que el deu fer molt bo, encara que no el conec a vostè ni la seva panaderia. M'imagino que el deu fer molt bo vostè el pa. Amb tants anys i ben après ja del seu pare. No ho sé pas, jo no puc pas dir en tot cas el que bon dia és la gent que el compra, la gent que el mengen. Sí. M'imagino que el deu fer boníssim. I la meva trucada era per preguntar-li si també feia pa integral. Sí, Sí? sí, esclar, tant se I val. quin és més saludable? Què m'aconsella? I quin engreixa més, l'integral o el normal? Miri, jo de jovenet havia llegit molts llibres naturistes i tots aconsellaven el pa integral. El pa integral. I pel que fa a mi, jo li menjo. Sí. Poder perquè té propietats laxants, entre altres coses, no? El Sí. segon, perquè molta gent parlen doncs, que el metge els hi ha receptat que a la sopa s'hi barregin 2 cullerades de segó perquè diu que va molt bé. Sí, perquè jo Sí. estic una mica grassoneta i m'agrada molt el pa. I esclar, si menjo molt de pa tinc poc que m'engreixi. Oi que l'integral no engreixa tant? Miri, l'integral pot arribar a engreixar, penso jo, humilment, que pot arribar a engreixar més que pas l'altre, perquè abans, quan la gent tenia bestiar a casa seva, molta gent, vaja, doncs comprar un segones la pela del blat i tot això, es veu que és un gran aliment perquè aquelles bestioles s'engreixaven d'una manera extraordinària, tant com ara amb els pinços. Per tant, jo penso que en el cos humà jo també li ha de ser una gran ajuda. Els naturistes diuen que sí, que alimenta molt més que pas l'altre. Que alimenta més que I l'altre. que inclús és més sa. De totes maneres, jo no crec pas això que el pa engreixi, perquè tenim clients, jo he conegut molta gent, sobretot amb l'edat de jovençana, doncs que eren prims com un escuradents, i menjaven una barbaritat de pa. Sí. Jo tota la vida n'he menjat, també, i mai he fet 100, que deia el meu pare. Molt bé, gràcies, Molt bé, gràcies a vostè. Adéu-siau. Adéu. Si ens permet que ens quedem fins a les 7, encara podem continuar parlant amb vostè, Sí, i home. posarem un disquet, ara mentre i jo tant. em trauré l'americana, que m'estic començant a Que diu posar. que l'hora aquí? Sí, Sí, home. Ràdio 5 de Ràdio Nacional a Girona, 2:15, i posem un disquet i tot seguit continuem el nostre programa. What do you get when you fall in love? A guy with a pin to burst your bubble. That's what you get for your trouble.
so for at least until tomorrow I'll never fall in love again. Don't you know that I'll never fall in love again? I'll never fall in love No m'enamoraré mai més d'Ion Warwick, una cançó que realment és d'aquelles tan boniques que passen anys i cada vegada ens agrada més. No m'enamoraré mai més. Són 2:04 esteu a la sintonia de Ràdio Nacional a Girona. Avui ens recordeu que tenim conversa amb el senyor Pau Masó, que ens ha rebut doncs, a la seva fleca. Estem parlant amb ell i... Sí, no, els tinc jo, que em deia on eren els auriculars. Ara mateix sí, hi ha més... Avui, com que tenim doncs, dos telèfons, el 2050-33 i el 2050-34, que estan molt calentonets, és com el forn aquest del senyor Masó, si algú més vol trucar a fer alguna pregunta o fer el comentari, doncs naturalment que ho pot fer. Ara, bé, jo li he preguntat pels ingredients del pa. De totes maneres, a mi em dóna la impressió que... Ui, em dóna la impressió que hi ha una trucada telefònica. A veure, si es vol posar aquests auriculars, sisplau, sí que... Tenim una trucada telefònica i jo intentaré... Sí, no, ja li donarem... Hola? Bona tarda. Bona tarda. Ho sent, senyor Masó, vostè? Digui, senyor meu, bona tarda. Bona tarda. Jo el voldria preguntar a aquest senyor si sap el que significa el pa de les ànsies que donaven quan se casava amb un, le posaven el pa a beneir i llavors te la feien menjar per l'hora del dinar. El pa de les ànsies? Sí. Això és una tradició que vostè coneix. Jo, que quan vaig casar, me'l vam fer. Sí, a l'església, doncs vam posar el pa, vaig veure un pa allà a sobre, i llavors resulta que a l'hora de dinar me van posar la meitat del pa i l'altra meitat se va quedar al capellà. Això, perdó, això eren els casaments, oi? Sí. Sí, recordo de molt jovenet, que a vegades venien a casa gent que se'ls casava algun familiar, i deien, hauria de fer paret, deien el meu pare, hauria de fer un parell de panets petits, que seran el pa de les ànsies. I sí, els posaven a l'hora de l'àpat i el nuvi se'ls menjaven. Ara, no tenia pas res de particular aquest pa, Era pa de pasta corrent, de pa com els altres, així com feien de grossos, i llavors podies feies aquests més petits per allò. El nom no ho sé per què era. És molt possible que el trobéssim, per exemple, a la Gran Enciclopèdia Catalana, allà li trobéssim, o en el costumari de la Mades, potser també li trobaries. És curiós això, que ben sentit a parlar tantes i tantes vegades, mai em vaig interessar d'on venia això. Jo que no he trobat mai enlloc, ni he sentit mai, ni per la ràdio, ni per la televisió. No. Parlin de pals ànsies. Jo aquella vegada, doncs, quan vaig casar, doncs, me vaig trobar una cosa rara, i no he vist mai més. Claro, però devíeu veure que era el pa normal i corrent, més petits. El pa normal, que el tenia allà a sobre, i llavors jo el pa, dic, bueno, i què representa això? Sí. Llavors diu, jo és el pa de la Santa. A veure de què ve això. M'agradaria que Mateu me lo digués. Sí, home, sí, ja ho apuntem. Llavors ho pot comentar-ho el senyor Mateu. Perquè ja dic que jo no he vist mai cap casament més que amb el meu. Vaig casar amb un poblet d'aquí de la vora de la Tallada. Ja ho pot dir el nom del poblet. Maranyà. Maranyà? Sí. Fa 38 anys. Està bé. Bueno, és que no és pas solament en aquest poblet que diu vostè, sinó que inclús a Salt, quan era l'època aquesta d'uns 5.000 habitants, era una quantitat ja una mica... Doncs llavors encara hi havia gent que en feien fer, ho deien, que servia per això. Molt bé. No, si vol dir alguna cosa més el pot dir, No, és que volia fer aquesta pregunta, perquè estem parlant aquí d'això, doncs... Un dia d'aquests ja li farem saber per la ràdio, Suposem que això d'ànsies no volia dir pas ànsies amatòries, precisament, perquè el pa no crec pas que... Jo dic que és una cosa curiosa, perquè ja dic que no vaig trobar una cosa molt... I no he sentit parlar mai ningú de cap casament d'aquest sentit del pa de les ànsies. I no ho he preguntat jo aquí als clients, i no... perquè soc d'aquí al Pont Major, Ja. Molt bé, senyor. Doncs, Witty, moltes gràcies, Tornem la connexió per uns segons, només, a veure si el nostre company, abans d'agafar la propera trucada, doncs ens pot posar una miqueta de disc, que em sembla que el senyor Masó i jo ens hem canviat els auriculars i no ens van bé. A veure, uns segons
de recurs que agafen els companys i tots aquí tornem. Ràdio 5 de Ràdio Nacional a Girona, des de casa del senyor Pau Masó, fill predilecte de Salt. Ara en parlarem d'això, però hi ha una trucada. Hola. Hola, bona tarda. Bona tarda. Soc en Carles Bonet. Què hi ha, Carles Bonet? Volia dir que en Pau no és solament un gran flaquer, sinó que és un gran mestre i un gran escriptor. Ara en volíem parlar d'això. Escolta, ets en Carles Bonet? Sí, sóc jo, Pau. Ja et fumaré quan te replegui. Digue'm. No, només això, que per mi és un mestre, vostè. No, home, no. És una mica exagerat. Ets poeta, pot ser? Jo? Sí, perquè els poetes són una mica exagerats. No. Amic Bonet, a veure, el senyor Masó va fer, quan el varen fer fill predilecte de Salt, des del balcó de l'Ajuntament va fer el pregó. Sí. És una pena, no hem renunciat encara a trobar-lo per aquí als arxius. En qualsevol cas era un moment en què encara no estava molt organitzada la fonoteca, i realment és un home que escriu molt bé, però veig que tu a més coneixes la seva obra. Pere, glosa'ns el senyor Masó, que dius que per tu és un gran mestre. És molt difícil, vull dir, és un home que t'explica moltes coses boniques, que t'agraden molt, sempre defensant el català, i és un mestre general. Molt bé, Bonet. En Bonet me coneix perquè cada dilluns ve al vespre a casa meva, un parell d'horetes, i me llegeix tot el que jo no puc llegir. Coses del diari, de revistes, i tot això, ell m'ho llegeix. Té la paciència de venir i llegir-m'ho tot, que deu ser una mica cansat i tot també. Abans venia, a més del dilluns, venia el dijous, però el dijous va a classe d'anglès a Girona i no pot pas venir. I el trobo a faltar, francament. Bonet, és una feina meravellosa llegir-li coses al senyor Masó. Gràcies per la trucada, Vinga, gràcies. Bona tarda, adéu-siau. Adéu, Carles. Adéu-siau. Escolti, té molt d'èxit vostè, una altra trucada. Hola, què tal? Digui. És la vostra antena. Digui. Digui'm. Em toca a mi, ara. Li toca a vostè, senyora. És que tot el rato us estava sentint per el telèfon. A veure, digui. No, escolta, jo era per això que m'ha fet molta gràcia, això del pa de les ànsies. A veure si ens ho explica, això. Bueno, jo sóc una senyora ja també bastant gran, i jo sempre havia sentit explicar que els hi feien aquest pa beneït, perquè ja que es casaven, que tinguessin ànsies de tirar endavant, que no, allò com que quan ets jove, mira, jo quan havia sigut que era jove, deien, aquesta mainada els haurem de donar pa de les ànsies, i era per fer-te espavilar perquè no t'acabessis. Vaja, era per donar-los una empenta i encoratjar-los. Sí. Això, que des d'aquell moment ells havien de tirar endavant, que no havien d'estar somesos en els pares. Jo sempre ho havia sentit així, És possible. Molt bé. Vale. Moltes gràcies, Adiós. Molt amable per la seva trucada. Adéu-siau. De totes maneres, a veure, hi ha una de les coses que suposo que és un orgull pel senyor Masó, i és que si aneu al Museu Dalí de Figueres i veieu aquella paret amb aquells pans tan delineants, doncs, esclar, heu de pensar que d'alguna banda ha sortit allò. Mateu? Sí. Bueno, és que per això truco jo d'aquí Figueres, perquè ja que treus aquests pans del museu de la Torre Galater, Doncs què li semblen aquests pans? Mira, molt bé. Aquí en tenim, senyor Masó, aquest que tenim aquí és molt semblant, no? Si no... Això és el pa de crostons. És igual, pot ser. És el pa de 3 crostons. Sí, pot ser com us diré jo, una mica més grosset, una mica més petit, una mica més ample dels ronyons, així, però de fet la forma de fer-la és exactament la mateixa. Ja, i aquest pa, diguem-ne, és un pa original d'aquí, d'aquesta casa, seu? No, quan jo era petit, aquest era un pa força corrent, se'n gastava molt. Bueno, de fet,
El que es gastava més era pa de 4 quilos, de 2... Ja l'agafaré jo, A veure si fem baixar aquí. de 2 quilos i tot això. Aquest era un pa, com us diré, per gent que patia una mica de l'estómac i el volien ben recuit. Se'n feien pocs, però tots els flequers en podíeu veure. Podíeu veure totes les fleques d'aquest pa. Però vostè va fer l'original, diguem-ne, d'en Sí, Dalí, no? sí. I de què li va venir, això? Com va venir el contacte aquest? Personalment no en vaig tenir cap. Vaig estar a punt en una ocasió que vàrem anar a Port de la Selva, amb un meu amic, vàrem pujar fins a dalt, a Port Lligat, i vàrem mirar la casa d'en Dalí. I a cap d'una estona que estàvem mirant i comentant va sortir en Dalí, amb una actitud expectant. Jo suposo que allà, esclar, tot sol, amb la seva muller, poder no tenir cap més dit, i estàvem posat que es veia clar que l'home volia parlar. I sempre més m'he penedit de dir, hola, Déu vos guard, senyor Dalí, com anem, que podem baixar, i tot això. Bé, sí, perquè, entre altres coses, el senyor Dalí era un bon conversador i una persona molt normal. Sí. Quan convenia. Sí, i tant. Això era l'any 54, me'n recordo perfectament. Ho dic perquè va ser l'any que va morir el meu pare i ho va fer precisament 8 dies més tard d'aquesta visita allà. Li hauria agradat, suposo jo. Però jo havia llegit molta cosa d'en Dalí d'allà quan era per Nova York, que feia unes coses molt extravagants, i per aquí, per exemple, d'una vegada que va donar una conferència i va dir molt de mal de l'Àngel Guimerà. Va dir que era un cadàver putrefacte, no sé què, i va explicar després al periodista, diu, no hi ha catalanistes, ni hi ha res aquí, home. I jo em pensava que tothom s'aixecaria, en clavarien la gran palissa. Tothom s'ho van passar. I no varen dir res. I vaig pensar, bueno, això era un senyal de bona educació, no? Ell el que volia era que hi hagués tota aquesta cosa, entre els altres que havia fet. Doncs jo pensava llavors, quan me varen dir per fer-la, aquest pa, vaig pensar, un dia aniràs, t'aguardaràs aquest, i aniràs, i et presentaràs, i diràs que tu l'has fet, per tant, que t'hi posi la firma darrere, i anaven passant anys. Hi ha un adagi català que diu, el que puguis fer avui no guardis per demà, i és ben cert, perquè ell es va fer més vell que jo, perquè naturalment tenia 7 o 8 anys més, i jo també, i ara ja no hi és, i quan els últims anys malalt com estava ja tampoc era possible de fer-ho. Tenim una altra trucada. Ràdio 5, hola, bona tarda. Bona tarda. Vostè dirà, senyora. Què tinc d'enronar amb aquest el senyor Flaquer? Vostè sap per què truca? Jo sí, per enronar amb ell. Doncs ja hi està enronant. Per no sé el nom, com se diu? El senyor Masó, el senyor Pau Masó de Sal. Em dic Pau Masó i Fàbrega. De Sal? De Sal. Però deu ser molt més jove, perquè per lo que explica deu ser molt més jove que jo. Perquè parla de forns, i jo li explicaré una cosa. Com vostè ha parlat del pa, que tan bo que era, jo també tinc a casa meva un forn que l'havien fet després que jo ja era petita. Jo, ja a l'edat que li diria, la tinc petita, i fèiem el forn de pa. Era tan bo, i per estalviar-la en fèiem un cada un. Cada persona només tenia un pa, i que el que s'acabava de la setmana no podia menjar més pa. O sigui, un pa cadascú per la setmana. Vostè és de pagès, vaja, no? Doncs fèiem això i encara guardo un forn, com aquest ha explicat això. A quin poble viu vostè? Em deixi acabar de dir, llavors me dirà de vostè. I ara, per estalviar el pa, perquè sóc economista, doncs també, quan vaig a comprar el pa, també me'l faig triar del viatge. Si vostè és flaquer, en vez de tallar el recte, en vez de tallar la casa s'encornaria. El faig tallar del viatge, vaig a comprar el pa a una barra i m'allarga. Comprava una barra i me durava un dia. I ara compro una barra i me dura 3 dies. La faig tallar del viatge i ja està. Aquestes màquines que han sortit. Però jo encara escolti, senyora. I encara tinc les panaderes, que si aquest senyor diu és flaquer, tinc 2 taules que fèiem el pa a mà a casa meva. I dèiem, cada un el que se mengi més el pastàvem. I jo me'n recordo, tenia 7 anys. Aquest senyor té de tenir més gran que jo. És possible, gràcies, molt amable. Gràcies. Adéu-siau. Bé, la senyora, esclar, hi ha molts llocs, no fa pas... Bé, ja fa uns quants anys que es pastaven el pa ells mateixos, Sí. De totes maneres, la senyora al·ludia a aquesta comoditat que tenen ara les fleques. He vist que aquí a la botiga vostè n'hi tenia un, que és que et tallen amb una màquina, te fan les llesques automàticament. Pel client sí que és una comoditat, però per la mestressa no és pas, perquè, esclar, se necessita força per obrir la màquina, deixar-la anar, i la gent s'espera, es desesperen, perquè hi ha persona que en vol un quant, per exemple, perquè fan un tiberi, llavors aquella gent s'han d'anar esperant, abans agafaven el pa, pagaven i marxaven, ja s'han d'esperar. De còmode, possiblement, però mireu, si jo fos pare d'una família nombrosa, 4, 5, 6, perquè el curiós del cas és que jo sempre pensava, quan te casis, almenys 4 fills s'han de tenir, perquè havia estat... Jo sóc fill únic,
Bueno, després va néixer la meva germana. La meva mare es va morir quan tenia 6 anys. I era molt trist tot sol a la taula, perquè a casa meva tenien feina, el pare al forn i la meva tia o la meva mare a la botiga. I em pensava una colla, perquè anava a casa de parents meus, que eren molta colla, i era molt bonic, molt divertit parlant. Ara potser tampoc ho seria, perquè tothom està tenint el televisor o a la ràdio o amb el tocadiscos, Doncs... No ho sé ara de què dic. No, que diu vostè que havia de ser... Creu que s'havia de tenir almenys 4... no, jo sí, volia dir perquè en aquest cas... I això de la màquina de tallar. En aquest puestos hi veia, per exemple, que la mestressa de la casa agafava el pa i l'encetava. Feia una creu a sota, l'ensetava. Tu, Joan, la vols una llesca gaire grossa? No, home, no tinc gaire gana, una llesca petita. Tu, Andreu, el vols? No, una mica més, l'altre. A fils, feia, mira. Tornava a tapar amb un drap blanc i el posava altra vegada en el rebost. Jo em sembla que això era molt més maco, era més poètic. Encara hi ha molta gent que senya el pa, que li fa la creu amb el gabinet. Sí, li feia una creu a darrere, sí. Una cosa que ara no ho sé, es va perdent, potser, però la gent gran encara ho fa. Sí. I parlant de gent gran, jo encara recordo alguna vegada la meva àvia dir, vés a buscar el pa i que et donguin la torna, sobretot. Això de la torna s'ha ben perdut, suposo que per sort. És que abans el que succeïa era que feies el pa, ja el pesaves a la pasta, però no miraves gaire prim, perquè sabies que més tard havia de passar per la balança i l'havies de posar. Avui dia es fa d'una manera ja quasi bé milimètrica. Faltarà una petita ratlleta. O sobrarà una petita ratlleta. O sobrarà, però no té cas això, de manera que no es pesa quasi bé mai. Si algú diu, home, que em penso, li peses i veus que allò està bé. Perquè, escolti... Perquè el pesos estan ben calibrats, els que tenim. Sí, això de la torna, ara, si algú ens escolta més jovenet, no sabrà ni de què li parlem. Tu diràs, sí, és una obra de teatre que feien els joglars, la torna. No, era el tros de pa que faltava per acabar de fer el pes, 2 quilos, 3 quilos, el que fos, Era això el que hi havia. Ara ja el pes és just, és matemàtic, no falla pas. Jo m'he fet un embolic, em sembla, i no li he acabat de demanar que m'ho expliqués. Estàvem parlant del pa d'en Dalí, que m'ha dit vostè doncs, que de fet el trobaven a qualsevol fleca que es feia. Llavors en feia. Però a veure, com és que el pa d'en Dalí, és a dir, que va ser vostè el que va fer l'original d'aquests que hi ha aquí? És que després d'ençà de la guerra i de l'acabament de la guerra ja no se'n va fer més de pans, de classes de pa. Es va fer tot un pa rodó, o xuscos, o barres. No es van fer aquestes classes que hi havia de pa d'aquest de crostons, de pa de colzes, de pa de valls, de diversos pans, de pans forma corona i tot això. Aquest home estic segur que a casa seva li menjaven, quan aquest nano era petit, li menjaven d'aquesta mena de pa. I sempre ja ha tingut una mica de preferència. Llavors va dir amb un guixaire molt bo aquí a Girona, que es deia Narcís Pericot, que li va decorar la casa. Si hi havia algun flequer d'edat, perquè diu els joves no en trobo cap que sàpiga de què va, a veure si me'l faria un pa d'aquests, que m'agradaria tenir-ne un. Llavors aquest home que treballava a casa també, doncs m'ho va dir, jo he pensat en tu, home, que potser... Dic, oh, i tant, que sí, el dia que vulgueu. N'hi vaig fer un i se'l van dur. Diu, n'he de fer 18 de guix per en Dalí. Li vaig dir, feu una 19, que me'l quedaré un jo com a record, era el que pensava d'un Mandalí, perquè m'hi fes l'assignatura en allà. Llavors vaig anar l'altre estiu vàrem anar, que no l'havia vist mai, al Museu Dalí. I llavors vaig veure tots aquells 18 pans primers al voltant d'una finestra. Jo no us enganyo pas, m'hauria de fer-me una fotografia al costat d'aquella mena de pans, però no deixen entrar màquines allà. I ara l'única cosa que puc fer... Bé, però tractant-se de vostè i explicant-ho, estic segur que li donarien algun permís, home, per fer-se la foto allà. No ho crec pas, no, em fa l'efecte que no, vaja. Poc ho sabien que fos jo. Mireu, en una ocasió el gremi de flequers de les comarques gironines vam anar a fer el dinar de germanor a Peralada, em sembla que era. I allà hi havia, sempre es convida l'alcalde de la localitat allà on se va. Llavors hi havia l'alcalde de Figueres, però l'alcalde de Figueres no va poder venir i va venir el tinent d'alcalde. Doncs allà en Gispert, el president del gremi, va anunciar parlant de la gent que hi havia allà, que en Pau Masó havia fet el pa d'en Dalí, tot això, i va venir a saludar-me llavors el tinent d'alcalde. Diu, no ho sabia pas que hagués sigut vostè. No en tenien pas idea. No deu pas ser una cosa massa important, això. Home, no sigui tan obvi. Esclar, perquè si no... Ara, una vegada sí que van venir uns senyors, es va fer llavors un homenatge a Mandalí, no me'n recordo en què consistia, i van venir uns senyors d'un hotel que ara no recordo el nom, que era per allà darrere el Teatre Dalí, d'un hotel-restaurant. I els hi vaig veure... El Duran, potser, o el Motel, o un d'aquests. No, com? El Motel... No ho sé, no podria pas dir-ho. És igual, que en digués un que no fos. I en van voler 20, i se'n van endur 20.
els hi vaig fer, i llavors diu, per què farem un berenar a la catalana? Els posem damunt d'una taula escampats, cada un que es vagi tallant una llesqueta i que s'ho mengi amb un muntall de pernil, de qualitat, i una bona copa de cava. Jo no vaig pensar, dir a aquells senyors, escoltin, per l'amor de Déu, facin fotografies, sisplau, i me n'enviïn una, llavors ja pagaré el que sigui, naturalment, la fotografia és cara. I n'hauria tingut un record de 20 pans reunits en allà, hauria de fer-ho expressament per tenir-los, però havia de fer bonic allò. I tant que en aquest cas, sí, aquella gent ho sabien, van venir expressament aquí des de Figueres. Perquè, a veure, s'ha de dir, jo he entrat aquí i ja n'he vist de pans, vostès en fan normalment d'aquest tipus de pans. Sí. Que no és pas allò que s'hagi de fer un gran encàrrec especial, perquè en No, tenen. sempre hi ha gent que en demanen. Jo aquí veig aquí, i estic segur que vostè, perquè és un professional, hi està acostumat, però jo, el soroll que fa el pa, quan és, realment, és un pa, els nostres oïdors ho sentiran ara, realment és un soroll molt agradable. Sí, de cosa compacta, de cosa cuita, veu? A veure... Encara que el masegui una mica, veu? Aquest so és fantàstic, aquest so és realment fantàstic. Aquests que són més grossos. Està bé. Aquests que són de quilo. Aquests són el pa de quilo típic, no? El pa de quilo també, veu? Perquè, esclar, vostès aquí... Sí, té crosta. Això és ràdio pura, aquest soroll. Hasta fa venir gana. Escolti, vostès aquí arriben, pasten, és a dir... Quin és el procés, que encara no hem preguntat? És a dir, si li sembla, anirem altre cop cap al pastador i ens queden aquí a Ràdio 5 4 minuts justos de programa i aleshores amb aquests 4 minuts entrem... Aquí i després en aquest calaix d'aquí hi ha és el que s'anomena el cap de feina. De la fornada que fas sempre guardes uns quilos, els que creus convenient, menys a l'estiu i més a l'hivern per donar més força. Això és, diguem-ne, pa que no han cuit. No, que l'hem guardat perquè sense això no podíem fer la fornada. Esclar. No sento res d'això ara. A veure, és igual, jo ja la sento molt bé, sí. No, vull dir per si... Si hi ha alguna d'això ja la... Doncs llavors jo, quan siguin cap allà a les 10 o a les 11, tiro una galleda i faig el que s'anomena un cutxeró. Un cutxeró? Un cutxeró, és a dir, que surten uns 25 quilos de pasta. I llavors a la matinada sobre això hi tirem els quilos convenients segons la fornada grossa o petita, saps què vull dir? I fins cap aquí, uns 150 quilos donen el resultat, cap aquí a la meitat. Sí, això com se diu, això és la... Això és la màquina de pastar. La màquina de pastar. Això és la màquina de pastar. Això anar donant voltes aquí... Molta gent en diuen la mesadora i és mal dit, perquè en realitat és la màquina de pastar, com és la màquina de rentar roba i no és la lavadora, per exemple, encara que pot ser la rentadora. Però molta gent en diu la massa i és la pasta, Escolti, per això se diu... I això, suposo que abans, esclar, no hi era, això, aquesta màquina. Abans havia de fer mà, això amb una espasa... Bueno, mira, jo recordo molt llunyanament d'allà als 5-6 anys haver vist amb una pastera, aquesta que era doble llarga, la part de sota me refereixo, aquesta es va canviant de tant en quant. Això és fa, ja és una fusta de molta qualitat, molt noble i molt sencera. Doncs he vist aquí 2 o 3 homes treballant, llavors havia de fer mà. Però més tard jo ja recordo que el meu pare ja va comprar una màquina, una de les primeres que hi van haver aquí a Salt, una màquina de pastar. Però tot l'altre, per exemple, quan la pasta és feta, encara ho fem el procés tradicional amb les balances, aquí hi ha el joc de pesos, unes peses d'aquestes... I això que et dona sensació de pàtria. Ah, sí, el català cosa de tots, una sèrie d'adhesius aquí, de reivindicacions. No sé si ho sabíeu. Aquí, a veure'l. Sí, i s'ho va mirar detingudament, tot això, se'ls va anar mirant... tota la cosa, sí. Senyor Masó, i un cop tenen la pasta feta, diguem-ne, ha de reposar, ha d'estar... Tant podem parar la màquina, deixem un quartet que reposi, mentrestant carregues al forn, arregles les caixes, els calaixos... Aquests calaixos és una cosa molt curiosa, són ben bé uns calaixos com una calaixera llarguíssima. Sí, aquí dintre hi vas posant els pans fets, amb unes teles, aquelles teles que ara s'aixuguen allà, els vas posant aquí, i després encara hi ha aquest joc de caixes que eren pans grossos, que cada vegada queden més en desús, perquè això és molt pràctic, això ho portes d'un post a l'altre. Doncs llavors la pasta feta la deixes reposar una mica i la pesem, i anem donant forma, l'anem posant als calaixos, i després les barres els tornem a agafar, tots els fem rodons, però després, per exemple, els xatos, després les barres, els tornes, si posa la pasta en aquesta feta, el posem aquí, com si dona forma i se van posant. I després el calaix... Quan són posats, quan tenen el calaix plens fa molta gràcia. I a veure, aquestes ratlletes que hi ha als pans és que els hi fan vostès una petita ratlla... Sí, abans de ficar en el forn, amb una gilet, no? Li fas amb un ganivet, sí.
generalment una fulla d'afaitar, jo compres fulles d'afaitar que no siguin de massa qualitat, és a dir, per la barba els necessiten de molta qualitat, per tallar el pa, encara que no ho siguin, però el pa el tallen molt rebé. I què volia dir jo? I si no li fes això, què? Rebentaria o què faria el pa? Quedaria com... No quedaria gaire estufat, llavors, quedaria amassat, que és el que passava amb aquest pa d'abans de pagès, perquè hi havia molta gent aquí al pagesos que el venien a coure, en la meva època quasi bé d'infant, i molta gent, doncs, el deixaven a mig fer. Jo sé que mon pare deia un disbaràs de por perquè al tirar-lo damunt de la pala era una pasta que no era compacta, que no era treballada, que era mig fer i s'escapava per costats i l'havia de cargolar i l'havia de ficar dintre. És un pa que si el haguessin molta gent, si el hagués hagut d'anar comprant no l'hauria pas comprat. Tan idíl·lic que tenim a vegades, tan idealitzades que tenim les coses. Sí. Molt bé, senyor Masó. Miri, nosaltres ja hem de tocar el dos i li agraïm molt aquesta estona que hem passat aquí a casa seva i a més els oïdors que han trucat li farem arribar un casset perquè tingui a més el pugui sentir. Sempre que vulgui. Moltes gràcies, senyor Masó, adeu-siau. En Joan Pallarols és el control, en Claudi Bernés a la unitat mòbil i Mateu Ciurana i tots els que han escoltat aquest programa o hi han intervingut d'alguna manera, saludem a tothom. Adeu-siau, fins demà. Ben cordialment, La Mòbil. Ràdio Nacional d'Espanya a Girona, Ràdio 5.